Bé, no, està bé. Avui vaig a fer una cosa diferent, una cosa sobre la manifestació que va haver l'1 de maig, una manifestació de fascistes contra una manifestació antifascistes. I vaig a ficar el vídeo, encara que vosaltres no el pugueu veure, jo vaig a fer que us sincau i jo vaig a fer la opinió meua segon, a veure què tal queda. Ficaré el link d'on està la manifestació perquè ho pugueu veure, el vídeo l'he trobat. Esta constitución, que salió por los pelos, nos la metieron con calzador, o mejor dicho, con vaselina, para que se enteren bien los del Día del Orgullo Gay. Demócratas, el suicidio es un acto de desesperación. Per això, primer de tot ja es diuen que respecten, no? Si tant ens esteu respectant, no comenceu, jo vos vaig a respectar, però ja comenceu clavant-vos en l'orgull gay. Ja esteu començant a faltar al respecte. Jo encara no he sentit res, però ahir ja heu començat a faltar al respecte, ahir a la gent gay, que no per això no poden ser fatxes, Desesperación por vuestra culpa. No es un acto de dignidad. Estáis iniciando a la gente Que no és un acto de dignitat. Venga, això és un acte voluntari d'una persona i ja està. No ho entenc. se asesinen, cuando en realidad lo que tenemos que decir es que os maten a vosotros. Venga. Vosotros. Venga, que no és directament que no mos respecten, sinó que damunt els matarien, que els matarien a nosaltres. Això podeu entendre, és que jo no. Respetamos al máximo la dignidad de todas las personas, es más, las defendemos, de todas las personas, he dicho de todas las personas, pero en momentos de necesidad patria hay que ser español antes que persona. Di que sí, hombre, di que sí. Di que sí, hombre, di que sí. No, tu ve que ara estaves respectant-nos, tu ens estàveu respectant fa no res, ens portàveu perfectament, ens portàveu aquest respecte, no? Dins del teu cor ens portàveu un respecte molt gran. S'ha notat que respecte mos teníeu, mos teniu hay molt de respecte, Cultura verdadera, española, tanto en el profesorado como en los alumnos, basada en la espiritualidad de la persona, por supuesto con crucifijos en las aulas y con ímpetu y estilo de milicia. Cada español debe ser un soldado en potencia. ¡Arriba España! Venga. Senzill, Franco, no sé, no vaig a criticar que els agrada Franco, no vaig a criticar-ho, no? Perquè és una llibertat d'expressió, evidentment, jo sempre ho diré, jo sempre el respectaré, però no ho entenc. És una persona que va vindre, es va carregar el país, hi ha gent que pensa que ho va fer bé, però és que no és ni per eleccions. Recorde que no és per eleccions, aquesta persona. Aquesta persona és ahí per dictadura, perquè es va colar ahí i va començar a manar, a matar gent per parlar valencià. Això no. Com podeu corejar això? No, per favor. Vos respectaré. I ara en la plaça de Cuenca que es convoca una concentració antifascista de resposta a... I això recordem no està autoritzada i ja... Perdó, eixa ja està la policia ahí en primera línia. En l'altra no he vist un sol policia, Vale, bé. Això jo estic d'acord. Preferir que estar en una manifestació antifeixista que una manifestació feixista,
perquè evidentment jo en una feixista no aguantaria ni 3 segons. Però també m'agradaria a la gent que va a les manifestacions que en cert moment tinguen bastant respecte a les altres persones, perquè si no això comença a ser una lluita innecessària. Però bé, jo seria el primer que cantaria això, ja li diré. Después, un antidisturbo al manto requisa les pancartes y acosa a un fotógrafo acusando de no ser periodista. Ya están ahí interveniendo. Bueno, eso lo dices tú, pero bueno. Déjale. Dámela. ¿Ves? Ya estoy. No la acredita, pero nada. Como que se hace pasar por periodista, eso sí la acredita. Usted llama al Colegio Periodista de Barcelona y ahí le tiene que hacer llevar la documentación como cualquier ciudadano. Ya, cuando se lo requiere la gente de la autoridad, que soy yo, muestra. Y de momento no lo está haciendo. Toma, venga. La tengo esto. Enséñame lo que lleva dentro de la mochila. Aquí va la cámara, hermano. Enséñame lo que lleva dentro. A ver qué es eso. ¿Esto qué es? Una carta de grises para la luz. Usted la tiene que llevar y no la lleva. ¿De acuerdo? No, le grito porque se lo he dicho varias veces para que no se entere. Venga. Que ahora no se entera. No, pues gritar más no me entero mejor. Lo que le estoy diciendo Di que es sí, que si ustedes llaman al Colegio Periodista Pues mire, de no, ¿sabes lo que voy a Cataluña, hacer? ahí Ahora estoy bastante ocupado. En cuanto tenga ¿Que 2 estás- minutos le voy a llevar a comisaría foto de identificación, porque no sé quién es usted. pues muy bien, pues Usted es el primero, ¿no? Venga por aquí. Venga, va. ¿Quiere salir alguien más? ¿Quiere salir? ¿Y saliendo? Venga usted. Va deixant eixir els manifestants de uno intentant que els identifiquin. Això en la feixista és que no s'ha notat. Això en la feixista no ha hagut un sol policia. No ha hagut ningú per a dir res. No ha hagut ni una sola persona. En això vaig acabar. Podeu veure, però aquesta va ser la primera valoració meua. M'imagino que això acabarà a punyalades perquè sempre acaba igual. Però això va ser el meu primer punt de vista. És una cosa diferent. Sé que no he pogut expressar tant les meves opinions com en altres, però és la meva reacció quan veig aquestes coses i de vegades coses especials sí que mereixen la pena. Pues moltes gràcies per estar així, per acompanyar-me en dies com avui, en paciència n'he que tindre, no? Dios, no dan paciència. I bé, així acomiadar-me, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Si voleu que torne a la rutina d'abans, m'ho digueu, i si voleu que pugi d'aquestos, pues m'ho digueu, per favor. Perquè això és el que em val, i moltíssimes gràcies a tot el món que m'ha apoyat, i... Ui, no. Adeu, vinga, au!